A, B, C, D, E, F, G, aquí. J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, V, baixa, W, X, Y, Z. N'han fugit 3 lletres. La C, l'H i també la E. Era tan sentida l'elegia que van marxar les lletres. Van marxar les lletres del G i se'n van anar al cel. Això ha sonat molt poètic, I saps què passa quan et mors després d'haver fet coses importants a la Terra? Et comencen a fer elegies, lloances, himnes, poemes, cançons, pel·lis, tatuatges. Saps a qui li faria jo una elegia? A Piazzolla. No. A Messi. No, dona, no. A l'Iniesta. No. A la lletra